Señor Carmelo Ramón, rector de esta parroquia de la Santísima Trinidad de Crevillent, presidente de la Sociedad Musical Santa Cecilia de Requena, regidora de Cultura, jutge de pau, autoritats, amics, amigues, siguen tots benvinguts a este concert. En primer lloc, agrair a l'Ajuntament de Crevillent i al seu Ateneu Municipal de Cultura el suport que ens han donat perquè esta nit puguem estar aquí. Avui és un dia que quedarà assenyalat a la memòria de la Societat Unió Musical de Crevillent per diversos motius. En primer lloc, com podem veure, perquè compartim escenari amb molts amics, entitats i solistes que ens acompanyen esta nit i que ens ajudaran a dur a terme l'actuació de l'acte, qual gaudiran en uns moments. En segon lloc, perquè avui ens agermanem amb la Societat Musical Santa Cecília de Requena gràcies a la 20a campanya d'intercanvis musicals que organitza la Generalitat Valenciana. I el més important de tot, avui és un dia assenyalat perquè assistim al naixement de l'orquestra de la Societat Unió Musical de Crevillent. En 2008, com poden llegir els programes demà, vam encetar el camí que culmina avui afegint a la nostra oferta formativa les especialitats de corda fregada. Uns anys després, amb aquesta formació ja consolidada, hem decidit anar un pas més enllà i posar en marxa, donant alguna estructura, a l'orquestra que d'ara en avant serà la nostra orquestra, la seva orquestra, l'Orquestra de Crevillent. Per aquest motiu, hem decidit que el concert d'avui siga una representació d'aquest camí de tants anys. Un periple que comença amb la formació artística mare de la nostra societat musical, la banda. Una banda està formada principalment per instruments de veu i és per això que hem volgut que siga un d'aquests instruments qui obrirà el nostre concert. Així, hem començat escoltant Sidis de Debussy, una obra per a flauta sola que representa, en el context d'una obra de teatre, l'última peça que el déu Pan va interpretar amb la seva flauta abans de morir. Ho hem fet de la mà d'Olga Ramon Chiquero, flautista que cursa actualment els seus estudis de màster al Conservatorium Màster. El camí que ens porta fins al dia d'avui continua amb la formació d'instrumentistes de corda al si de la nostra societat musical. La primera de les nostres alumnes, que es dedica professionalment a la música i al seu instrument, el violí, és Roser Penalba, peça fonamental també per al naixement d'esta orquestra. Ella interpretarà l'adagio de la sonata per a violí sol 1001 de Johann Sebastian Bach.
Ara sí, arribem al final del camí i el començament d'un de nou, el de l'orquestra de la Unió Musical de Crevillent, que esperem siga molt llarg. Este viatge culmina amb l'Opus 48 del compositor Gabriel Fauré, el Rèquiem en re menor en la seva versió de concert. Esta obra presenta un plantejament radicalment distint al d'altres misses de difunts ben conegudes com el Rèquiem de Mozart, ja que Fauré va triar centrar-se en l'aspecte del descans etern que representa la mort, en lloc de quelcom trist i dolorós. És per això que trobem canvis en l'estructura respecte d'altres rèquims, com la supressió dels dies irae, o la inclusió de l'últim moviment in paradiso, que pertany al ritual del soterrat i no al de la missa de difunts. Esta percepció de la mort es pot apreciar també en la instrumentació de l'obra, ja que en la primera versió per a l'Església, Fauré va decidir prescindir dels violins per afavorir el timbre i el registre més càlid de les cordes greus. Tot i que la versió de concert que avui escoltarem sí que compta amb els violins, Fauré continua otorgant el protagonisme de l'orquestra a violes i cellos. Com hem dit abans, avui ens donem suport molts amics que han volgut acompanyar-nos en este primer concert de l'Orquestra de la Unió Musical. En primer lloc, cal esmentar als companys de l'Orquestra de la Societat Musical Santa Cecília de Requena, que reforcen les nostres files gràcies a la campanya d'intercanvis musicals. En segon lloc, avui gaudim de la presència de tres entitats corals de la comarca, la Coral Índice Augusta, el Cor de Camp d'Avens i el Coro Sinfonia de l'Escola Coral de Torrevella. D'altra banda, comptem també amb dos magnífics solistes, Pepa García Macià, reconeguda soprano crevillentina, i Víctor Alcañí, jove promesa que actualment cursa els seus estudis superiors al Conservatori Superior de Música Òscar Esplana de Camp. La unió de tantes persones a nivell musical no seria possible sense una peça clau, que no és altra que el nostre director titular, Carlos Montesinos. Carlos és saxofonista i professor de l'Escola de la Unió Musical de Crevillent des de l'any 2010. A més, d'estudiant de direcció al Conservatori Superior de Música, Òscar Esplada Lacan. Bé, només ens queda donar-los les gràcies per la seva assistència a un concert tan important en la nostra història i desitjar-los que gaudixin del concert. Així doncs, donem pas al director Carlos Montesinos.
Thank you.